Avui analitzem les perspectives i els reptes amb què encaren el futur els candidats que es presenten a Vilafranca del Penedès. La capital de l'Alt Penedès, amb un cens que supera els 38.000 habitants, té des del 2009 Pere Regull com a alcalde. La Federació Convergent, amb 8 regidors, va aconseguir formar un govern en minoria el febrer del 2009 amb una moció de censura que va treure del poder els socialistes. El PSC ha tingut 10 regidors i tant Partit Popular com Iniciativa per Catalunya 2. Esquerra Republicana i les CUP tenen un regidor cadascuna. Molta sort. És l'adeu del socialista Marcel Esteve com a alcalde de Vilafranca del Penedès. Dimitia per donar opció a Francisco Romero, que apareix a la seva dreta, a trobar una majoria estable per acabar el mandat. Però al cap d'un mes, a l'abril de 2009, una moció de censura donava l'alcaldia al convergent Pere Regull, que també ha governat en minoria. Per primer cop en 30 anys, els socialistes són a l'oposició. Pere Regull ha acabat el mandat amb un acord amb la Universitat de Vic per convertir el vell edifici de l'Incavi en una escola de negocis del vi. El vi és el que ens dona la diferència, i la diferència s'ha de potenciar, i això és el que sempre s'ha dit. A partir d'aquí, a viure del vi, de la capitalitat comercial i de la capitalitat de serveis. Els socialistes, en canvi, creuen que l'antic Incavi ha de ser una residència per a gent gran, tal com havien aprovat. Francisco Romero proposa altres mesures per reactivar l'economia. L'Ajuntament està poc endeutat, acaba cada any en superàvit econòmic i, per tant, pot tirar endavant projectes com els que ara mateix estan aturats, ja sigui els projectes de millora del comerç del barri del centre o de noves zones comercials, tot això per recuperar el lideratge comercial de Vilafranca o projectes de serveis a les persones. Tothom considera el nou Vinceum ara en obres peça angular de l'economia del vi i l'enoturisme. També es defensa una vegueria per al Penedès. El republicà Pep Calar creu que permetria recuperar capitalitat. A través de la vegueria Penedès, desenvolupant la vegueria i l'àmbit, i l'altre seria fent programes a tots els nivells, econòmic, comercial, que ens permetin tornar a impulsar i tornar a tirar endavant aquesta ciutat. Un segon ambulatori per descongestionar l'únic que hi ha és una de les reivindicacions pendents. En terrenys cedits fa 5 anys, de moment està en llista d'espera. Josep Ramon, candidat del PP, és possibilista. Podem tindre un megaprojecte i tindre-lo allà a fer exposicions, tindre-lo allà a l'Ajuntament per ensenyar, però si dintre de 20 anys encara estem en el mateix, potser convingui un de més petit i que realment en 3-4 anys es pugui tirar endavant. El boom immobiliari dels últims anys ha deixat curts els serveis, segons la CUP. Llorenç Casanova no vol excuses. És una demanda que ens correspon, és un dret que ens pertoca com a municipi i com a comarca i que la Generalitat o l'Ajuntament ha de fer els esforços necessaris per treure els diners perquè això sigui una realitat. Els transports públics també grinyolen. Ara es triga més per anar a Barcelona en tren. Bernat Villarroya, cap de llista d'Iniciativa, creu que afecta la competitivitat. Hi ha hagut un pla d'inversions de Rodalies Renfe a tot Catalunya, un pla insuficient, però que s'han prioritzat moltes altres comarques i aquí l'Ajuntament, ni el primer equip de govern ni el segon, han posat aquest tema com una cosa important per Vilafranca. L'AVE era la gran esperança, però s'ha convertit en un gran problema de vibracions i soroll. Mentre encara es negocia la solució definitiva, ja té lletra i música. Que ve quina il·lusió, que de pressa fa el calor. El garbí